això, agrair novament al secretari la seva presència i la seva conferència, i ara donem pas a la presentació del primer informe que ha fet l'Observatori de la Pobresa, la Vulnerabilitat i la Inclusió Social a Catalunya, que, com ha comentat abans la doctora Carme Borbonés, és un observatori creat, conveniat entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i la Universitat de Virgili, en concret amb la càtedra, i en el qual hi participen tècnics de del propi Departament de la Generalitat i investigadors de la Universitat Rovira i Virgili, entre els quals està Francesc, Victoria Fons i algunes persones més que estan per aquí. Llavors, ara donem pas doncs, a l'exposició de l'anàlisi que s'ha fet des d'aquest observatori i des de la càtedra de dels processos de vulnerabilitat a nivell longitudinal. A nivell longitudinal, com expressarà ara Francesc, 2009-2016 les últimes dades, i sobretot també una cosa bastant interessant a nivell comparatiu, a nivell de país, com està Catalunya en comparació amb la resta de països europeus, on ens situem. No? També és interessant saber amb els recursos que tenim on estem. Així que molt agraït, Francesc, també per la teva presència. Francesc és doctor en Sociologia, és professor ja de fa anys de la Universitat de Virgili, i quan vulguis. Gràcies per haver vingut. Presentaré una mica les dades de pobresa. Agraeixo també al departament la feina que va fer pressionant a l'IDESCAT una mica perquè les publiqués ahir en comptes de la setmana que ve, que és quan estava previst, tenint en compte la jornada que teníem avui, i és una tasca que s'ha d'agrair. Ahir van sortir les dades de pobresa i les treballarem una mica. No m'agrada centrar l'anàlisi de la pobresa només en les dades quantitatives, com farem avui, però entenc que la jornada queda molt ben complementada, perquè ara veurem la part més quantitativa, els números freds, que o sigui, no m'agrada convertir persones en números i una realitat com la pobresa, però després, que prendreu el protagonisme de vosaltres, entenc que li donarem aquest complement necessari més qualitatiu, més del treball del dia a dia que coneixeu. La presentació està estructurada en 6 apartats. Primer farem una valoració global de la disponibilitat de renda de la població, volum de renda i com es distribueix aquesta renda, si som un país equitatiu o no. Després entrarem a la part nuclear, aquest apartat 3, el risc de pobresa a Catalunya, pobresa monetària. Abordarem després quins són els perfils més afectats de pobresa, l'impacte que tenen les prestacions socials en termes de reducció de la pobresa a Catalunya i, finalment, alguns altres indicadors de vulnerabilitat per no quedar-nos només en la dimensió més monetària econòmica. Pel que fa al volum de renda de la població, dades del 2016, sortides ahir, que evidentment ja feia algunes setmanes que estàvem treballant des de l'Observatori, 12.660 euros per persona de renda mitjana a Catalunya, 31.339 euros per llar, 31.339 euros per llar. Veiem en aquesta gràfica un primer període de caiguda, sobretot des del 2010 fins al 2013, una caiguda del 4,9
8% en la renda de les persones, d'un 8% en la renda de les llars, i des del 2013 sí que hi ha un creixement de la renda mitjana de la població, un creixement positiu. Entre 2015 i 2016 el creixement ha estat del 3,1% en les llars, són uns 684 euros més per llar el 2016 respecte al 2015, i del 2,23% per persona, uns 377 euros més per persona el 2016 respecte al 2015. Si fem la comparació per a l'inici del període analitzat, el 2009, veiem que encara no hem assolit aquells registres. La recuperació és insuficient, estem doncs, un 0,57 per sota d'aquell registre. En persona són uns 73 euros encara per sota, i a més hem de tenir en compte que parlar de renda no contempla tampoc parlar de poder adquisitiu. O sigui, incorporéssim l'efecte de l'índex de preus al consum, no estaríem just per sota, sinó que estaríem una mica més per sota del 2009. Farien falta el 2016 una renda d'uns 14.070 euros per persona i uns 36.500 per llar per assolir registres de 2009 actualitzant amb l'IPC, és a dir, uns gairebé uns 1.500 euros per persona i uns 5.000 euros per allà, per assolir aquell índex pel que fa al poder adquisitiu. Bé, aquí la variació interanual, veiem el període de creixement, el pic de caiguda l'any 2011 i després la recuperació dels darrers anys de creixement positiu de la renda de la població. A nivell comunitari ens situem a una escala intermèdia entre els països comunitaris, per sota dels de l'Europa Central i del Nord, dels 11 països de l'Europa Central i del Nord, per sobre de la resta, majoritàriament de l'Europa de l'Est i del Sud. Entre 2009 i 2015 es va baixar de la novena a la 14a posició per la renda mitjana i ara hem recuperat un parell de posicions en el darrer. Potser més important que el volum de renda disponible, o almenys en el mateix nivell, és com distribuïm els recursos. Hi ha diferents indicadors per avaluar com es distribueix la renda d'una població. Un dels més utilitzats és aquest índex de Gini, un índex que va de 0 a 100, on 0 indica que hi ha una màxima igualtat, és a dir, hi ha una distribució completament equitativa dels recursos, i 100, una màxima desigualtat, on una persona es queda tots els recursos i la resta no disposa de res. El valor del 2016 de l'índex de Gini, 31,4, dos anys consecutius de millora, això no havia passat en tota la sèrie, és a dir, dos anys de caiguda, de millora de la igualtat, màxim nivell d'igualtat de rendes de tot el període 2009-2016, encara estem per sobre de la mitjana comunitària. Aquí hem actualitzat les dades a Catalunya, a nivell europeu hi ha molts països que encara no ho han fet, llavors totes les comparacions que faré amb països comunitaris seran del 2015. Que és l'últim any pel qual tenim totes les dades disponibles a nivell comunitari. El 2015 hi havia una major desigualtat, 32,3 a Catalunya, 31 a la mitjana comunitària. Estarem pendents de veure què passa quan s'actualitzin tots els indicadors comunitaris, a veure com quedem en aquest 2016. Aquesta altra gràfica d'aquí el que intenta és veure quina part de rendes queda cada decil de població. El que seria tot el quadrat és la renda total disponible de Catalunya, i llavors hem ordenat la població en 10 trams del mateix número de persones, és a dir, els 7 milions i escaig de persones catalanes, doncs divides en 10 grups iguals en funció de la renda, 10 grups exactament igual a nivell numèric. I llavors mirem quina renda es queda a cadascun d'aquests grups. Com podeu veure, la major part de la renda se la queda a aquest decil 10, potser és millor ampliar, oi? Aquest decil 10 es queda aproximadament una quarta part de la renda total de Catalunya, se la queda el 10% més ric. La meitat de la població es queda un 71% de la renda, l'altra meitat un 29%, el 20% de població que acumula més renda acumula 5,5 vegades més renda
que el 20% de població amb menys recursos, i això és un indicador ISO 80-SRI, que es diu que compara els dos extrems, el 20% amb més ingressos, quants més ingressos té respecte al 20% amb menys. És un 5,5. Dos anys de caiguda també, i un dels registres més baixos. I un punt menys, per exemple, que l'any 2014, en què aquest 20% amb més recursos acumulava 6,5 vegades més que més renda que el 20% amb menys recursos. Per tant, hem millorat en igualtat. Hem anat millorant els darrers anys pel que fa a volum, però també hem millorat en redistribució de la renda, sobretot, ja us dic, focalitzada en aquests dos darrers anys. En el context comunitari, diguem que el que ha passat, ja us dic, dades fins al 2015, és que la població amb més ingressos a Catalunya no és especialment rica, pel que fa no només en comparació de números absoluts, sinó també en la proporció de renda que acumulen dins de Catalunya. No és especialment rica en el context comunitari. Aquests decils superiors en el context comunitari acumulen algunes dècimes més de proporció total de la renda. El que serien els decils centrals acumulen una mica més de renda a Catalunya que la mitjana comunitària. I on hi ha la diferència és en els decils inferiors, que sí que, a l'espera de veure què passarà el 2016, que aquí els resultats han millorat, fins al 2015 sí que els decils inferiors, la població amb menys recursos, disposava menys recursos també en la comparativa comunitària. És a dir, el problema de la desigualtat es focalitzava sobretot en la població, precisament, que és el nostre àmbit d'intervenció, aquesta població amb menys recursos. Aquí tenim dades de renda, renda mitjana pels diferents perfils, anys 2009-2015 a l'esquerra i 2015-2016 a la dreta. He dividit, és la mateixa gràfica, però està dividida perquè veiem, perquè puguem veure més clarament el canvi de tendència. Les barres ens indiquen la renda mitjana de cadascun d'aquests decils, d'aquests 10 grups de població ordenats, la primera columna 2009, la segona 2015, i la línia el que ens indica, que suposo que és el que ens interessa més, és la variació entre 2009 i 2015, la variació percentual. I què veiem? Generalment, tots els decils entre 2009 i 2015 van perdre renda, van tenir una caiguda de la renda mitjana, i, a més, aquesta caiguda va ser regressiva, és a dir, va afectar sobretot a la població amb menys recursos. La crisi, per dir-ho així, es va concentrar a nivell econòmic en la població que hi ha al punt de partida i a partir de menys recursos econòmics. Aquest decil 1, el 10% de població amb menys ingressos, va tenir una caiguda dels ingressos d'un 20% entre 2009 i 2015. I veiem com a mesura que augmentem, excepte el decil 10, que és una excepció, la resta de perfils, a mesura que anem augmentant el decil de renda, aquesta caiguda va disminuint. El decil 1, 20,1, el decil 2, un 4,9 de caiguda, entre els decils 3 i 6 la caiguda entre un 2,5 i un 3%, en la resta de decils per sota de l'1, ja us dic, l'excepció, aquest 10% de més ingressos, molt lligat també a qüestions d'empresaris, autònoms, amb uns ingressos molt variables, i on períodes de caiguda generalment venen acompanyats després de períodes de més guanys. Això fins al 2015. I el darrer any què ha passat? Doncs el darrer any hi ha hagut un canvi de tendència notable, substancial. Tots els decils que veiem que havien perdut renda entre 2009 i 2015 ara han guanyat renda en aquest últim any, i s'ha convertit la tendència regressiva en una tendència progressiva, per la qual els decils amb menys ingressos en aquest darrer any són els que han augmentat més percentualment la seva renda mitjana. En els extrems, és a dir, tot i que s'hagi recuperat tant els ingressos entre aquests primers decils, sobretot l'1 i el 2, encara no estem assolint els registres del 2009, per poc, però encara no s'han assolit. Si es continua aquesta tendència, d'aquí poc ja s'assoliran. En els extrems superiors tampoc s'ha acabat d'assolir, i en els decils
mitjans, en les capes centrals, sí que ja s'ha superat la renda del 2009. 6 dels 10 decils disposen d'una renda superior al 2009. Bàsicament els centrals. Per tant, primera conclusió, millora la disponibilitat de renda i millora la distribució en termes d'equitat. Quin impacte té això sobre el risc de pobresa monetària, amb algunes dades que ja ha avançat el secretari? A Catalunya tenim el... ho deixo així per tenir una perspectiva global de la gràfica de l'esquerra. 1.406.000 individus en risc de pobresa el 2016 són 406.000 persones en risc de pobresa el 2016, el que representa un 19,2% del total de població. De cada 100 persones, 19,2 es troben per sota la llinda de pobresa. Una tendència a la baixa, fixeu-vos si ho comparem, el que us dic, la millora en els dos darrers anys també ha tingut impacte en termes de pobresa. L'any 2014 1.538.000 i ara 1.406.000. Són unes 132.000 persones menys en dos anys i 1,7 punts percentuals. És el segon any amb registre més baix de població en risc de pobresa, després justament precisament de l'any passat, del 2015, i el tercer perquè fa el percentatge, després del 2015 i del 2010. I a la dreta teniu el mateix, però aquí tenim en números absoluts, a l'esquerra i a la dreta en taxa de pobresa per cada 100 persones. Amb la prudència que ens fa tractar aquest tema, no m'atreviria a dir que són resultats positius, però sí que hi ha una tendència a la millora. D'acord? I em podríeu dir, bé, una tendència a millora, però el risc de pobresa ha augmentat en 2 dècimes des del 2015, en el darrer any. Era un 19 i ara un 19,2, i en 6.000 persones. 6.000 persones és una qüestió més de mostra, segurament, que de realitat. Però hem de tenir en compte una cosa, que és el llindar de pobresa. El llindar de pobresa és la frontera que marca qui està per sobre del llindar no estarà en risc de pobresa i qui està per sota, segurament ja ho sabeu, sí que es considera en risc de pobresa. Doncs aquest llindar de pobresa entre 2015 i 2016 ha crescut a Catalunya un 4%. Que augmenti el llindar és bo? Sí, és bo perquè indica que la renda del conjunt de la societat ha augmentat. Això fa augmentar el llindar. Que té riscs? També. Perquè té el risc a nivell de números de que si augmenta el llindar també augmenti el volum de població que passa a estar per sota d'aquest llindar. Si la frontera augmenta, possiblement quedarà més població per sota. El llindar ha augmentat un 4% i el número de persones situades sota d'aquest llindar només ha augmentat en 2 dècimes. Per tant, són uns resultats que apunten a una tendència a la millora. M'agrada també comentar, comparar amb períodes anteriors, altres anys on havia augmentat el llindar, com ara, com el 2016, van ser 2012 i 2014. En aquests dos anys, 2012 i 2014, on també va augmentar el llindar, doncs el risc, el número de persones en situació de pobresa va augmentar en unes 75.000 persones un any i en unes 80.000 l'altre any, i percentualment un punt percentual i 1,1 punts percentuals. I de fet són els dos anys, aquests d'aquí, que si us hi fixeu s'assoleixen els registres màxims de pobresa. Augmentava el llindar, però augmentava també la desigualtat i en conseqüència augmentava el número de persones que queien per sota d'aquell llindar. Els dos anys anteriors en tota la sèrie on havia augmentat el llindar eren els anys màxims de risc de pobresa. El tercer any on passa això és aquest. I s'ha aconseguit frenar aquesta tendència molt clarament. Els altres anys, 2010, 13, 15, el risc de pobresa va caure a Catalunya. El
que a priori podria interpretar-se com una millor tendència que la del 2016, on el risc de pobresa ha augmentat una mica, però en aquests anys, 10, 13, 15, clar, hi havia com una trampa, que és que el llindar havia caigut molt. Si el llindar cau, si la renda del conjunt de la societat cau, hi ha població que tindrà més fàcil, amb la mateixa renda de l'any anterior, sortirà de la pobresa, perquè el llindar el s'haurà sobrepassat. I ens queda un any que és el 2011, amb una evolució similar perquè fa a població diguem-ne que en termes de números de pobresa seria un dels anys més similars a l'actual. Augmenten unes 39.000 persones respecte a l'any anterior i en 3 dècimes. Han augmentat en unes 6.000 i 2 dècimes. En números absoluts i en taxa de pobresa seria l'any més, més similar a l'actual. Què passa? En guany el llindar ha augmentat un 4% i llavors el llindar va caure en uns 413 euros per unitat de consum, un 4,2% interanual de caiguda. Per tant, tot i que els valors absoluts ens podrien portar a pensar que estem igual que el 2011, la tendència, no. El 2011 va caure va augmentar poquet el volum de persones pobres i a més havia caigut el llindar. I ara, en el 2016, ha augmentat una mica el número de persones en situació de pobresa, en 6.000 persones, 2 dècimes, però hem de tenir molt en compte això, que el llindar de pobresa ha augmentat substancialment. A banda d'això, són dades de l'enquesta de condicions de vida, una enquesta ja s'ha augmentat harmonitzada a nivell europeu, que té una problemàtica metodològica, que és que es basa en les llars privades. Què vol dir? Que totes aquelles persones que no viuen en llars privades directament no formen part de la mostra. És a dir, quan donem dades de l'Idescat, quan l'INE, quan l'Eurostat dona dades de pobresa, no està donant dades de persones que no viuen en llars privades. És a dir, no està contemplant tota la realitat de l'exclusió residencial. I aquí hem de tirar d'altres fonts. L'Agència Catalana de l'Habitatge va fer alguns recomptes fa un parell d'anys. Unes 48.000 persones mal allotjades a Catalunya el 2014, per unes 36.000 el 2009, és a dir, hi havia hagut un augment, de les quals al voltant d'un 30% responien a aquesta realitat que no queda contemplada per aquestes condicions de vida, és a dir, persones o que dormien al carrer o que dormien en allotjaments col·lectius. I d'altra banda tenim els recomptes municipals, l'eina de que es doten els municipis per fer una diagnosi de la realitat a nivell local, amb recomptes municipals que s'han fet a Reus al novembre, a Tarragona fa unes setmanes i a Barcelona, per exemple, em sembla que va ser la setmana passada, on detectaven un lleuger augment també del nombre de persones en situació d'exclusió residencial. És a dir, sí que milloren les dades de pobresa, però no ens conformem en això perquè hi ha realitats que aquí queden amagades i que veiem que està costant, són metodologies diferents de càlcul, però que està costant intervenir. En la comparativa comunitària, aquí tenim, posat una gràfica, amb el risc de pobresa l'any 2015, en l'eix vertical, i en l'eix horitzontal l'evolució percentual entre 2009 i 2015. Països que estan més a l'esquerra vol dir que han millorat els registres des de 2009 a 2015, països que queden a la dreta han empitjorat. I a dalt, països amb un risc de pobresa més elevat, i a baix, països amb risc de pobresa més baix. Aquí tenim Catalunya, trobeu que és una colònia europea i figura com és Marco Espanya. D'acord? Risc de pobresa l'any 2015, 1,7 punts superior a la mitjana comunitària. 2015, repeteixo, haurem de veure el 2016, ja us comentaré algunes dades. Però des del 2009 la distància respecte a la mitjana comunitària s'ha reduït a la meitat. El 2015, 8 països comunitaris amb menor risc de pobresa, però se n'ha guanyat 5, se n'havien guanyat 5 el 2015 respecte al 2014, és a dir, ja s'intuïa una millora. I també m'agradaria destacar aquests 3 països, Letònia, Finlàndia i Dinamarca, que són els 3 únics
que en la sèrie 2009-2015 han millorat els registres de pobresa més que a Catalunya. És a dir, en el que és la tendència sí que hi ha hagut una millora, concentrada sobretot en els darrers anys, però que ha servit per, a nivell comunitari, presentar uns registres optimistes. Per assolir l'estàndard comunitari, per igualar la taxa de risc de pobresa mitjana de la Unió Europea, què caldria? Doncs caldria treure de la pobresa unes 125.000 persones més a Catalunya l'any 2015. El 2009 eren 257.000 més, o sigui que s'ha millorat. Si el que ens volguéssim comparar és amb països que lideren els registres de pobresa, República Txeca, Països Baixos, Dinamarca, el que caldria fer és reduir en 500.000 persones més les persones en situació de pobresa. És a dir, que hi ha molts indicadors optimistes, però encara hi ha camí per recórrer, sobretot per igualar-nos algunes tendències comunitàries. Dades del 2016, jo us dic, hi ha pocs països, n'hi ha 8, que hagin actualitzat les dades. N'he agafat dels 8, n'hi ha 4 de l'est i 4 a Àustria, Espanya, evidentment, Bèlgica i Finlàndia, que han actualitzat les dades del 2016 i vam aprofitar per mirar una mica cap on podia anar la tendència en aquest darrer any. La tendència torna a ser optimista en comparació amb aquests 4 països, el nivell, diguem-ne, econòmic al qual podríem assimilar Catalunya. Sí que la comparativa directa indica que el 2016 els resultats de Catalunya han millorat respecte a aquests països. Falta veure amb la resta de mitjana comunitària, però podríem esperar, podríem preveure una millora també el 2016 quan s'actualitzen les dades comunitàries respecte a aquesta mitjana. Abans us he comentat la importància del llindar. Ho deixo així. La importància del llindar a nivell tècnic en la mesura de la pobresa. Una mateixa persona, una mateixa llar, amb un nivell de renda similar, hi hauria anys que es trobaria per sobre del llindar de pobresa i anys per sota, en funció de com vagi variant el llindar de pobresa. I això, a termes comparatius longitudinals, és veritat que pot ser qüestionat. Llavors, hi ha una eina que el que intenta és ancorar el llindar de pobresa en un període de temps i mirar amb aquell llindar fixat a un any anterior, com han anat evolucionant les dades de pobresa en els darrers anys. I això és el que tenim en aquesta gràfica. Comencem pel final. Això són el nombre de persones. Comencem pel principi perquè la gràfica és d'aquestes dades i després us parlaré de les de l'últim any. El nombre de persones en risc de pobresa i la taxa de pobresa a Catalunya cadascun d'aquests anys si utilitzéssim el llindar del 2009, és a dir, aquest llindar al principi de la sèrie, per evitar l'efecte aquest de variació de llindar. Evidentment l'hem anat actualitzant amb l'IPC i què veiem? Són 1.738.000 persones que aquest 2016 situen per sota la llindar del 2009, actualitzat amb l'IPC, el que representa un 23,7% de la població. Si ho comparem amb les dades convencionals, per dir-ho així, lògicament hi ha un augment del risc de pobresa tant en números absoluts com en termes relatius. És a dir, fixant el llindar i actualitzant l'IPC estem una mica pitjor que el 2009 encara. Encara hi ha un camí per recórrer. Un 23,7% de la població total, són 278.000 persones més que aquell mateix any 2009 i 3 punts percentuals per sobre. Hi ha dades positives? Sí. Fixeu-vos en aquesta part final de la gràfica. Acumulem 3 anys seguits de disminució, tant de la taxa com del total de persones en risc de pobresa amb aquest llindar ancorat al 2009. Des del 2009 aquests valors no eren tan baixos a Catalunya i és aquest darrer any 2016 està la caiguda interanual més forta. És a dir, hi ha camí per recórrer, però estan millorant els resultats. De fet, si haguéssim agafat el llindar ancorat el 2015, per veure aquest últim any què ha passat en relació al llindar de l'any passat,
la taxa de pobresa a Catalunya, que en realitat és del 19,2%, hauria baixat al 18,3%. D'acord? Perquè el llindar, com us dic, ha augmentat. Si treballéssim amb el llindar de l'any 2015, actualitzat amb l'IPC, doncs hauríem reduït el risc de pobresa en 9 dècimes, que és substancial, unes 39.000 persones menys que ara es troben en risc de pobresa per l'efecte del llindar respecte al 2015. Com ha comentat abans el secretari, hi ha aquest nou instrument, la taxa de risc de pobresa i exclusió social, AROPE, que intenta fugir de la idea de que la pobresa és només una qüestió monetària, de disponibilitat de recursos, i inclou dues dimensions més. A part de la pobresa, la privació material severa, patir carències en alguns indicadors, des de no poder marxar de vacances almenys una setmana a l'any, no poder comprar carn, peix o similars per persones vegetarianes menys cada dos dies, alguns retards en els pagaments, les factures, etc. N'hi ha fins a 9. I una altra dimensió, que és la baixa intensitat de treball a la llar. Només que una llar estigui afectada per algun dels tres indicadors, pobresa monetària, privació material severa o baixa intensitat de treball, es considera que es troba en risc de pobresa o exclusió social. 1.667.000 persones l'any 2009 i el 2015, el 2016, perdó, 1.655.000. Per sota dels registres del 2009, per tant, aquí sí que s'ha millorat, 22,5% de la població afectada per algun d'aquests tres ítems, per alguna d'aquestes tres dimensions. El registre més baix, la taxa d'AROPE més baixa de tota la sèrie, des del 2009 al 2016, les dades més baixes, amb un creixement des del 2009 fins al 2012 i una reducció posterior fins a l'actualitat, fins al 2016. Des del 2014 al 2016, reducció de 259.000 casos en només dos anys i 3,5 punts percentuals. És notable. Una afectació a la taxa AROPE inferior a la mitjana del conjunt d'Espanya, no ho he dit abans, però també les dades de pobresa són sempre inferiors a la mitjana estatal, i que el 2015 per primer cop és inferior també a la mitjana comunitària. Pel que fa a la taxa AROPE sí que hi ha uns registres a nivell territorial doncs comparativament inferiors pel que fa a la pobresa. I aquí tenim una dada, sota de tot, Europa 2020, això és la dada del 2016, aquest 1.655.000 persones, i a sota hi ha una dada, 1.430.000, Europa 2020. L'any 2010, la Unió Europea es va marcar diferents propòsits de cara a l'any 2020 en cinc eixos, un dels quals deia reduir en 20 milions el nombre de persones a Europa en situació de risc de pobresa i exclusió social, extrapolant-ho proporcionalment a la població en risc de pobresa i exclusió social a Catalunya el 2010, voldria dir que l'any 2020 hauríem d'arribar a 1.430.000 persones. Si haguéssim fet aquesta conferència l'any 2012, l'any 2014, us hagués dit que és pràcticament impossible que el complíssim. Però la millora dels dos darrers anys, és a dir, havíem perdut bastants anys, que era la meitat de la dècada, i el número de persones amb risc de pobresa i exclusió social no s'havia reduït, sinó que havia augmentat. Però la tendència dels dos darrers anys indica que si seguim així, sí que es compliria aquest objectiu entre els anys 2019 i 2020. Evidentment, fer previsions a tan llarg termini és difícil, però si es mantingués la tendència, els números indicarien que sí que s'arribaria a complir aquest objectiu. Hem parlat de persones afectades sobre el total de persones, però hem parlat de la intensitat de la pobresa. Llavors sí que hi ha un indicador, que és la bretxa de pobresa, que ens diu les persones que es troben en risc de pobresa quanta distància tenen respecte a sortir, a poder escapar de la pobresa. I un ítem per mesurar
aquesta dimensió és la bretxa de pobresa. És un indicador que va de 0 a 100, on 0 és que tots els individus en risc de pobresa estan pràcticament a sobre del llindar, és a dir, pràcticament ja a punt de sortir a la pobresa, i 100 indica que estan al màxim de lluny. Registres, 29%, 29 sobre 100, el que fa és mesurar la distància que separa la renda mediana de les persones pobres respecte a aquest llindar, i ho mesura com una proporció de llindar. Un 29%, aquesta bretxa de pobresa, el tercer valor més baix de tota la sèrie. 2016, la reducció interanual una altra vegada més intensa, amb una distància mitjana de 2.906 euros per unitat de consum, que caldria que separa de mitjana les persones en risc de pobresa respecte al llindar, a la sortida de la pobresa. S'ha reduït la intensitat en els dos darrers anys, també s'ha reduït entre el 2015 i 2016, fins i tot, tenint en compte el que us he dit abans, que entre 2015 i 2016 el llindar de pobresa ha augmentat, i ha augmentat molt, un 4%. Tot i augmentar, la distància que separa les persones en risc de pobresa respecte a aquell llindar s'ha escurçat. Per tant, sí que seria una tendència positiva. Però tampoc ens hauríem de relaxar, perquè almenys fins al 2015 Catalunya era un dels territoris a nivell comunitari amb una intensitat de la pobresa més alta. Generalment, entre els tres països amb major intensitat de la pobresa, és a dir, les persones que patien pobresa a Catalunya la patien de manera molt intensa. Alguns anys no hi havia cap país comunitari amb una intensitat de pobresa tan elevada com Catalunya. Això passa el 2012 i 2014. I el 2015, 10,9 punts encara per sobre de la mitjana comunitària. Una dada que segurament haurà millorat el 2016 a l'espera que Eurostat actualitzi les dades comunitàries. Bé, aquesta la saldo simplement per remarcar que ja us dic que a mi no m'agrada parlar tant de números i donar una mica de veu i diferents indicadors que es pregunten en aquestes condicions de vida sobre puntuacions que les persones donen a diferents aspectes de la seva vida, i simplement això era per remarcar que la línia vermella de vermell intens és les puntuacions que donen les persones que no es troben en risc de pobresa, i la línia groga les puntuacions que donen a diferents aspectes de la vida les persones que sí que es troben en risc de pobresa, i veiem que les puntuacions mitjanes són sempre inferiors. Relacions personals, el que fa la vida val la pena, vida en general, habitatge, treball, situació econòmica, l'ús del temps i la mitjana. I en termes de salut també hi ha desigualtats, majors limitacions entre les persones que es troben en risc de pobresa en aquest color groc respecte a les persones que no s'hi troben. Estat general de salut, problemes crònics de salut i limitacions per realitzar activitats quotidianes derivades de problemes de salut. Si reduïssim aquí l'impacte, l'efecte de la gent gran, el que fa reduir els problemes de salut i augmentar les desigualtats entre població en risc de pobresa i població que no es troba en risc de pobresa. Alguns perfils de la població en risc de pobresa. Per sexes, 2009-2016, ho deia el secretari, ha augmentat la distància en el risc de pobresa entre homes i dones. És un 18,2% en els homes, un 20% en les dones. Tot i que a mi m'agrada remarcar que no són dades que reflexin la desigualtat real que existeix entre homes i dones. I alertem que això és una qüestió metodològica de l'enquesta de la mesura de la pobresa, que el que fa és unificar tots els ingressos d'una llar i distribuir-los de manera equitativa entre homes i dones. Si tinguessin en compte els ingressos individuals d'homes i dones, aquí sí que surt la desigualtat, i aproximadament la meitat de dones a Catalunya tenen uns ingressos individuals inferiors al llindar. És a dir, si passessin a viure soles amb els seus ingressos, la meitat es trobaria en risc de pobresa. I això té impacte, evidentment, en termes d'autonomia financera, de previsions, d'itineraris de vida, d'estratègies vitals. Té un impacte diferencial. En tot cas, s'havia anat reduint el risc de pobresa entre homes i dones fins al 2000. El 2013 va ser superior al masculí, en la taxa masculina, i ara està tornant a augmentar una mica. Per edats, població més afectada, 2009 i 2015, sobretot
infància i persones joves. Ara mateix les persones joves, el grup d'edat amb major risc. Tenia les persones joves a Catalunya un risc de pobresa habitualment baix durant tota la primera dècada del 2000, sobretot per l'efecte de l'emancipació tardana, és a dir, marxaven de casa quan realment es complien les garanties financeres per fer-ho. Fins llavors vivien a casa, a la llar d'origen, i això era un coixí que els permetia escapar de la pobresa. Què passa? Que aquest coixí s'ha anat desfigurant amb la crisi, i aquestes llars d'origen que abans hi podien oferir protecció, doncs ara tenen més problemes per oferir a aquesta població. En infància, ja sabem, realment la pobresa infantil no és pobresa infantil, és una pobresa sobretot lligada a situacions d'atur, de precarietat dels pares, que afecta a tots els membres de la llar i, entre d'altres, els infants. L'arribada d'un infant està lligada sempre a un augment del risc de pobresa, perquè hi ha una persona més a la llar que xucla recursos, que no, evidentment, no pot aportar ingressos a la llar, i a més, genera un efecte de sortida de les dones del mercat laboral. Aquí sí que hi ha una discriminació clara, on les estratègies familiars fan que siguin generalment les dones, les mares, les que passin a treballar a jornada parcial, o les que deixin la feina i es tornaran a reincorporar més endavant. I un altre col·lectiu que m'agrada destacar és aquest de població de 65 anys o més, que ara mateix és el grup d'edat més protegit davant de la pobresa a Catalunya, amb una reducció notable del seu risc de pobresa des del 2009. És un grup que ha escapat de la crisi per estar fora del mercat laboral, per tenir unes pensions generalment assegurades que no els permeten anar massa més enllà del llindar de pobresa, però sí superar-lo. Tot i que ha augmentat un parell de punts aquest darrer any, segurament per l'efecte del llindar. Com que ha augmentat el llindar, si estan just per sobre del llindar, passen. Però bé, segueixen sent el grup d'edat més protegit. Per què? Doncs ja us dic, perquè estan fora de les problemàtiques del mercat laboral, perquè generalment la població jubilada avui en dia ha tingut una carrera laboral estable al llarg de les seves vides, no han anat canviant de feina constantment, rotacions, atur, etc. I perquè està arribant a l'edat de jubilació les primeres grans generacions de dones que han treballat pràcticament tota la vida. És a dir, que han cotitzat, i això també repercuteix en termes de protecció. A nivell de nacionalitat, l'enquesta de condicions de vida, l'he posat aquí, però l'enquesta de condicions de vida és bastant deficitària perquè organitza només la població en tres categories: espanyola, Unió Europea o resta del món, simplement per detectar que el risc de pobresa és clarament superior entre la població de nacionalitat estrangera. A nivell d'estudis, es diu habitualment que estudiar no val la pena, que no val la pena anar a la universitat, etc. I amb risc de pobresa hauríem de recomanar claríssimament que la gent es formi, no només per una qüestió de vàlua personal, de dignitat de la persona, de formar-se culturalment, sinó també en termes materials. Més nivell formatiu està lligat sempre a una reducció del risc de pobresa. Permet accedir a unes feines més qualificades, unes millors cotitzacions, etc. Pel que fa a la relació amb el mercat de treball, ha augmentat l'atur durant la crisi, però no només ha anat augmentant l'atur, tot i que darrerament està baixant, sinó que durant la crisi les persones aturades en situació d'atur patien més pobresa que les persones aturades al principi de la crisi. Evidentment, aquí hi ha en compte la pèrdua de prestacions, etc. Actualment, el 2016, gairebé la meitat de persones aturades es troba en risc de pobresa. Altres persones inactives també amb un risc del 30%, i en canvi població ocupada i població jubilada amb el risc de pobresa més baix. De fet, habitualment la població jubilada té un risc de pobresa inferior a la població ocupada, és a dir, per escapar de la pobresa és millor generalment estar jubilat que estar ocupat, tot i que perquè la població ocupada tenia en compte persones treballant a temps parcial, autònoms, i així, que això fa variar. Si tinguessin en compte només la població salariada a temps complet, el risc de pobresa sí que és inferior a la població jubilada. Però en tot cas són dos col·lectius clarament protegits. El que ens indica que en el sistema de benestar propi
la protecció passa sobretot pel mercat de treball, ja sigui en el present, és a dir, via salari, o en el futur, via cotitzacions. I, en darrer terme, per tipus de llar, veiem com el risc de pobresa, sobretot en aquests dos tipus de llars, una persona, les llars monoparentals, bàsicament feminitzades, no sé si es veu molt bé. Aquesta d'aquí, la barra del mig, una persona amb infants i la del fons parella, la de la dreta de tot parella, amb tres infants o més. Què ens està dient? Que sobretot llars amb un alt percentatge de persones dependents són les que tenen major risc de pobresa. Sobretot un alt ràtio de persones dependents respecte al total de membres són les que pateixen un risc de pobresa més elevat, cosa que podem lligar amb els grans índexs de pobresa infantil. Protecció social. Quin impacte té? Tenen les prestacions socials en la reducció de la pobresa. I aquí he de començar lligant amb un comentari que ha fet el secretari, que evidentment aquí us donarem dades de prestacions socials en percentatge del PIB, en valors absoluts i l'impacte que tenen, però evidentment hi ha una qüestió de competències i de recursos, i bona part de les prestacions socials que estem treballant aquí no són competències, la Generalitat no en té la competència ni en gestiona els recursos. Per tant, és relativament fictici parlar de quin impacte tenen aquestes prestacions socials en la reducció de la pobresa a Catalunya quan bona part d'aquestes prestacions depenen, per dir-ho així, no depenen del govern de la Generalitat. En tot cas, 5.244 euros l'any 2014, el darrer de les disponibles per càpita en prestacions socials, amb una reducció des del 2010. Fixem-vos que aquí ens aturem el 2014, hi ha una millora respecte al 2013 i possiblement les dades de pobresa que hem vist del 2015 i 2016 indicaran que quan arribin les dades de protecció social, quan estiguin registrades, també hi haurà hagut un augment. I d'un 21,3% del PIB català. Però ja us dic, és relativament fictici aquesta comparativa. 7 punts per sota de la mitjana comunitària en percentatge del PIB i farien falta uns 15.300 milions extra per igualar aquesta mitjana comunitària i majoritàriament orientada a les prestacions socials a àmbits com la bellesa, 8,6%, la malaltia 5,3% del PIB, l'atur 2,4%, atur, Catalunya és un dels territoris on destinen més part de la despesa social a l'atur, evidentment pels condicionants que tenim, supervivència 2% en total, un 18,3%, i queda un 3% per la resta de prestacions, exclusió social, habitatge, família i infants, que és un percentatge baix en relació als països on les prestacions socials tenen més impacte. Que aquestes altres prestacions, que aquí són un 3% del PIB, allà hi tenen un pes molt més important, perquè són prestacions molt més redistributives que no pas, per exemple, les de bellesa o desocupació. Percentatge de població que deixa de trobar-se en situació de pobresa gràcies a les prestacions socials. De cada 100 persones que es trobarien en risc de pobresa, quantes deixen de trobar-s'hi gràcies a l'impacte de les prestacions socials? En taronja, Catalunya, en vermell, la mitjana comunitària, poc més de la meitat, un 53,7% de la població deixa de trobar-se en risc de pobresa gràcies a les prestacions socials. Què vol dir? Que si no hi haguessin les prestacions socials, el risc de pobresa a Catalunya seria del 41,5%. 4 de cada 10 persones estarien en risc de pobresa sense aquestes prestacions. És molt, és poc. Us dic, en la perspectiva comunitària és poc. Les rendes de mercat aconsegueixen treure de la pobresa a Catalunya a una part substancial de la població en relació a la mitjana comunitària.
tercer any consecutiu de caiguda en l'impacte que tenen les prestacions, el que vol dir que la millora en els registres de pobresa s'està donant sobretot abans de prestacions. Llavors s'ha reduït en 4,9 punts d'un 46 i escaig a aquest 41,5% que us deia, la població en risc de pobresa abans de prestacions. És a dir, la millora dels darrers anys s'està donant sobretot gràcies a les rendes de mercat, abans de comptabilitzar les prestacions socials. En la perspectiva comunitària és un potencial relativament baix. Aquí tenim els punts, són el risc de pobresa abans de prestacions i les línies, les barres després de prestacions, i si us fixeu per aquí a la dreta, és que no marco perquè em desapareixerà, ja ho heu vist, just a la dreta de la Unió Europea tenim Catalunya, damunt de Polònia i darrere de Portugal. Veieu que el puntet de Catalunya, a veure si ho aconsegueixo, el puntet indica que el risc de pobresa abans de prestacions socials no és especialment alt a Catalunya en la perspectiva comunitària. I això passa també en termes d'igualtat de renda. Abans de prestacions socials, Catalunya no és un territori, un país excessivament desigualitari en la perspectiva comunitària. Què passa? Que les prestacions socials en bona part dels països comunitaris són altament redistributives. Llavors, un cop les comptabilitzem, hi ha molts països que en termes d'igualtat passen per davant de Catalunya. D'acord? Però, diguem-ne, abans d'aquestes prestacions, en termes de pobresa i d'igualtat, doncs Catalunya té uns registres més positius que la mitjana comunitària. Població coberta. Per anar acabant. Homes i dones, l'impacte de les prestacions és una mica superior a les dones. Per edat, aquí sí que veiem claríssimament que les prestacions socials estan, protegeixen sobretot la població de més edat, especialment aquesta de 65 anys i més, i molt menys a la infància i a les persones joves, que jo crec que seria un repte, perquè tots els indicadors ens apunten així cap aquí, un repte cobrir aquesta població. Cobreixen sobretot persones de nacionalitat espanyola. A nivell d'estudis a nivell informatiu, un cert equilibri. Evidentment, les persones amb estudis universitaris, la protecció no és tan alta perquè tampoc generalment necessiten tanta protecció, tanta dependència de les prestacions socials. Pel que fa a relació amb el mercat laboral, ja veiem, població jubilada, població amb incapacitat, però sobretot població jubilada és la més aquella on les prestacions socials tenen més impacte, i en canvi molt menor impacte entre la població aturada, població estudiant, ocupada, etc. I pel tipus de llar, persona de 65 anys i més que viu sola i parelles sense infants, que majoritàriament també són parelles de persones d'edat avançada que viuen soles. Per tant, unes prestacions socials focalitzades sobretot a cobrir un perfil de població molt lligat a gent gran, a pensions de jubilació, que han tingut un impacte claríssim en termes de resultats de pobresa. Hem vist com s'ha convertit de ser un dels col·lectius amb més risc de pobresa la primera dècada del 2000 a ser el més protegit actualment. Però no ho estem aconseguint això amb altres col·lectius com infància i persones joves. Població afectada per diversos ítems, per diversos tipus de privació, i l'evolució 2009-2015. Major afectació de tots els ítems en cas de patir pobresa, que això no ho tenim aquí, però ja us ho dic jo, en cas de patir pobresa cadascun d'aquests ítems està més generalitzat que no pas en cas de no patir pobresa. Reducció generalitzada entre 2009 i 2016, el més habitual d'aquesta selecció que hem fet, impossibilitat de fer front a despeses imprevistes que arribin a la llar, 40% de persones afectades diuen que no podrien afrontar una despesa imprevista, menor afectació en problemes de béns elementals, allò que us deia de la carn o similar, cada dos dies, en l'estat de l'habitatge, generalment uns bons indicadors, i retards en els pagaments. He parlat d'habitatge. Generalment l'estat de l'habitatge a Catalunya obté uns bons
indicadors, però no així la pobresa energètica. Aquí tenim una variable proxy, que és si l'habitatge no pot mantenir la temperatura adequada durant tot l'any, que és una proxy de pobresa energètica, i és un 8,7% de la població, és aquesta d'aquí, i és l'indicador que més ha augmentat entre 2009 i 2016. I entre la població en risc de pobresa es troben un 20,4%, és a dir, una de cada 5 llars en risc de pobresa té problemes per derivar-se de la pobresa energètica. Altres tipus de problemàtiques, de tipus de caire més social, d'acord? Substituir roba feta amb el bé, gastar una petita quantitat de diners per un mateix, la impossibilitat de reunir-se amb familiars o amistats per qüestions econòmiques, no poder participar en activitats socials, d'oci i esportives, no poder disposar de calçat durant tot l'any. Generalment hi ha hagut una reducció de l'afectació d'aquestes dimensions entre 2009 i 2016. En tots els ítems, aquí no surt, però us ho torno a dir, major afectació entre les persones en risc de pobresa. Per tant, pobresa no és només una qüestió econòmica, sinó que té impacte amb les puntuacions que dèiem abans i també en dimensions socials de la persona. Aquesta reducció generalitzada, coherència amb els resultats que ja hem tingut a nivell monetari. Ens sorprendria que haguessin millorat les dades monetàries i haguessin empitjorat aquestes. Doncs bé, aquí tenim una coherència i una major generalització en aspectes relacionats amb participació social, diners per un mateix, més enllà de les necessitats bàsiques que estan menys generalitzades. I aquí a la dreta uns indicadors. Simplement veieu que no hi ha comparativa, perquè són indicadors que s'han introduït aquest any a aquestes condicions de vida. Llars que han hagut d'acudir a familiars o amistats per rebre béns bàsics, menjar, roba, etc. O alguna entitat, o ha deixat de disposar d'alguna font d'energia, això sobre les llars en risc de pobresa. Veiem que els indicadors són inferiors, lleugerament al 5% d'afectació. Haurem d'esperar a tenir dades en els propers anys per veure com evoluciona, perquè és el primer any que s'ha introduït aquestes tres preguntes. Reflexions finals. En què crec que ens hauríem de quedar? Evidentment, en una millora notable dels indicadors de pobresa, especialment des del 2014 al 2016, ha millorat la renda mitjana, ha millorat la igualtat de renda, ha millorat el llindar de pobresa, s'ha reduït el risc de pobresa monetària, s'ha reduït el risc de pobresa monetària i d'exclusió social. No us ho he comentat aquí, però també ha millorat el risc de pobresa extrema, ha millorat la intensitat de pobresa i han millorat la majoria d'indicadors de privació, sobretot en els dos darrers anys, 2014-2016. Malgrat això, encara ens costa, encara en la majoria no hem arribat a assolir els registres del 2009. En alguns sí que els hem millorat, per exemple la taxa Europa, en alguns estem a punt de millorar-los, veurem en els propers anys si s'assoleix. I hauríem de tenir en compte també aquesta distribució desigual de la cobertura en protecció social, us dic, reptes pendents que crec que tenim pendents en termes de pobresa, doncs protegir la infància, protegir les persones pobres, joves, protegir la població nascuda a l'estranger, aturada o inactiva, inactiva dedicada a les tasques de la llar. I enllaç amb elevada ràtio de membres dependents, és a dir, intentar aconseguir per aquests perfils de població allò que hem aconseguit sobretot en la gent gran. Uns baixos nivells de despesa en protecció social, encara en la mitjana comunitària, i alguns desafiaments com a idees, propostes per si després a la tarda es volen treballar. Consolidar un sistema de protecció social en un context futur sense ritmes esperats de creixement econòmic com els de la primera dècada del 2000 i d'estancament demogràfic, també a diferència de la primera dècada del 2000. Preveure noves problemàtiques lligades a un nou context de creixement econòmic, com l'augment un altre cop del preu de l'habitatge, i aconseguir traduir el creixement econòmic en una millor redistribució de la riquesa i uns menors nivells de pobresa, cosa que no es va aconseguir durant la primera dècada del 2000, on el creixement econòmic no vam aconseguir traduir aquest creixement econòmic en una millora de les dades de pobresa i en una millora dels índexs d'equitat del país.
I nada, per mi això és tot. Bé, no sé si podem obrir ara uns minuts si algú té alguna pregunta o seguim amb la presentació del pla i deixem després 10 minuts. Fem... Sí? Seguim doncs amb la presentació del pla i acabarem abans de la una, per coses d'agrair. Jo crec que és la primera jornada que estic, que anem bé de temps.